Això és la ciutat esportiva Antonio Asensio. Aquí és on juga ara mateix el filial del Real Club Deportivo Mallorca als seus partits i aquí és on el Sabadell ha aconseguit el lideratge aquesta temporada del grup tercer de la segona divisió B per primera vegada amb aquest 0-1 que acabem de veure, gol de Juvenal. Abans, però, jugaven en un altre estadi, el Lluís Sitjar, un estadi mític, un estadi històric del futbol espanyol, un estadi que es va fer el 1945, on el 1999 el va deixar el Mallorca primer equip per anar a jugar a Son Moix, que després canviaria de nom a l'Ono Estadi i ara mateix Iberostar Estadi, però el Mallorca B va jugar allà uns quants anys més. Fins quan? Doncs sí, fins al partit del Sabadell allà. L'últim partit de la història del Lluís Sitjar va ser un Mallorca B 0, Sabadell 0, amb els penals de després, les dues aturades de David de Navas, el gol de Juanje i la classificació posterior per la final, aquella on el Sabadell pujaria a segona divisió B a Mieres i davant del Caudal. Què és avui d'aquest estadi? Doncs això que veieu en imatges, això que us deixarem de seguida, un camp abandonat, un camp ple de brossa i un camp que, de seguida us ho expliquem, té un projecte de futur. La última vez que nos vimos éramos primos. La próxima vez tal vez seamos extraños. Según pasan los años puede ser que llegue a ser un viejo desconocido, el novio del olvido, el novio del olvido. De cara al futur, la intenció del Real Club Deportivo Mallorca és tornar al Lluís Sitjar. No el que heu vist ara en imatges, sinó un nou estadi que està projectat i que a molts anys vista podria fer tornar al Mallorca allà, al Lluís Sitjar. De moment, nosaltres hem jugat aquí, a la ciutat esportiva Antonio Asensio, i prou bé que ens ha anat.